Bon dia i bona hora. En la col·laboració del Xarxa de Mat de dissabte 20 de març m'acompanyava aquesta composició que té una particularitat, no? I és que falta rei blanc. Però de fet aquesta era la pregunta. La pregunta per resoldre aquesta composició és on està el rei blanc? A quina casella està? Si voleu pensar-la una mica més, pauseu el vídeo que jo ara vaig a donar la solució. Podríem pensar que pot estar a qualsevol casella, per què no a H8 o a H7 o a G8, no? Per què no podria estar a qualsevol d'aquestes caselles? Aquesta composició és un exemple del que són els escacs retrospectius. Normalment, els problemes d'escacs, quan et diuen blanca jugant i guanyen o negre jugant i guanyen, t'estan preguntant les jugades de futur, no? Donada una posició concreta, quines jugades s'han de fer per arribar a l'escac i mat o guanyar peça o el que sigui el tema de la composició. En els escacs retrospectius, la pregunta és sobre el passat de la partida. Llavors, sobre el tauler ha d'haver-hi la suficient informació per poder respondre a les preguntes en base a les normes del joc dels escacs. El màxim exponent dels escacs retrospectius era un senyor que es deia Raymond Smullyan i que va publicar 2 llibres boníssims que us recomano, que us deixaré aquí a la descripció. De fet, aquest problema és d'un d'ells, el Juegos de Ajedrez i los misteriosos caballeros de Aràbia, però abans de començar directament amb aquest problema, que podria ser una mica complicat, anem a veure l'exemple més senzill d'escacs retrospectius, d'acord? Vinc aquí a buscar l'editor del tauler i aquest seria l'exemple més senzill d'escacs retrospectius, amb el que comença el primer llibre. I en aquest exemple, la pregunta és: em creuries si et dic que cap peó ha coronat en aquesta partida? Aleshores tu veus tot el tauler semi-buit, no? I dius, doncs, per què no, no? Per què no podria haver coronat un peó en aquesta partida? O no, no ho sé. Com es pensa això? Doncs sobre el tauler sempre ha d'haver-hi la suficient informació. Llavors aquí tenim 2 peons a les seves caselles inicials que fan que aquest alfil de caselles negres no hagués pogut sortir d'aquí. Si els peons no es mouen, l'alfil no podria haver sortit d'aquí. Per tant, aquest alfil blanc de caselles negres, si aquests 2 peons estan a la seva posició inicial, només pot existir si un dels altres peons que ara no hi són ha coronat en un alfil de caselles negres. Per tant, a la pregunta em creuries si et dic que en aquesta partida s'ha coronat un peó, aquí podem contestar inequívocament que sí, perquè ha hagut de coronar en aquest alfil de caselles negres. Aquest és l'exemple més senzill d'escacs retrospectius. Anem al nostre problema, d'acord? El vaig a buscar i ja el tenim aquí. La pregunta és: a quina casella està el rei blanc? De moment només coneixem la pregunta. A quina casella està? No sabem a qui li toca moure, però si mires una mica amb més deteniment al tauler, veus que el rei negre està en escac si el rei blanc no estigués a una d'aquestes 2 caselles. Evidentment, aquí no pot estar perquè estaria massa a prop del rei negre per les normes dels escacs, i aquí no podria estar perquè estaria en un escac doble, val? Però és un escac doble impossible. Si la cosa estigués així, d'acord, aquest alfil estigués aquí o aquí o aquí, sí que es podria haver donat aquest escac doble amb la jugada, per exemple, si el rei estigués aquí, amb torre B5. D'acord? Llavors sí que és escac doble. Però amb aquesta posició, l'escac, per exemple, de torre que vingués aquí, ja li estaves fent escac abans. Seria una posició impossible, no? I si l'últim escac és amb l'alfil, ja li estaves fent l'escac amb la torre. Per tant, impossible. Tampoc pot estar a B3 el rei. Llavors no pot estar ni aquí ni aquí. Per tant, les blanques estan fent escac, o sigui que li toca moure les negres, d'acord? Quina ha estat l'última jugada de les blanques? L'última jugada de les blanques no pot haver estat amb l'alfil, perquè l'alfil vindria d'aquesta diagonal, no? I no podia estar aquí ni aquí perquè encara estaria fent escac. Per tant, les negres haurien d'haver-se apartat. No podria ser aquesta posició. Sí? Si l'última jugada de les blanques hagués estat alfil A4, doncs que ja ve d'un escac. Per tant, és impossible. Li tocaria a les negres i s'haurien d'apartar o capturar l'alfil. L'última jugada no pot haver estat alfil A4, ni des de C2 ni des de B3. Per tant, l'última jugada ha estat amb el rei blanc. Però a on ha anat? A on ha anat? És impossible. Doncs aquí ve la màgia. Aquí ve la màgia i la única seqüència de jugades possibles en els escacs retrospectius, o sigui, el rei no estarà per aquí, per cap d'aquestes caselles, no estarà per aquesta zona. Per què? Per intentar cobrir totes aquestes impossibilitats. I en els escacs retrospectius no només s'ha de tenir en compte les peces que hi ha actualment sobre el tauler, sinó les que poden haver-hi hagut passades unes quantes jugades. Com que són preguntes sobre el passat de la partida, en el passat poden haver hagut
peces que ara no hi són, intercanviant-se en les últimes jugades, i és el que ha passat en aquesta partida. Ara ve la màgia. L'única manera de satisfer aquesta posició és que fa unes quantes jugades hi hagués més elements sobre el tauler. Més elements, quins? Un peó blanc a C2, un peó negre a B4, i ara veureu per què, i el rei blanc a B3, i que l'última jugada de les negres hagués estat amb aquest alfil, des d'alguna casella d'aquesta diagonal, hagués estat alfil escac, d'acord? Aleshores, aquest escac, les blanques avancen el peó per tapar-se, les negres capturen el pas, d'acord? Desapareix aquest peó, fan un escac doble, ara sí, perquè hi havia un peó aquí al mig, no? Aquesta posició sí que existeix. I ara les blanques fan rei per C3, fent aquest escac, és el torn de les negres i és la mateixa posició inicial en la qual trèiem el rei i us preguntaven a quina casella està el rei blanc? Doncs acabem de demostrar que està a C3 i que és l'única casella on pot estar per fer que aquesta posició sigui vàlida. Sí? Tornem a posar-ho. Tornem a posar la posició i aquest alfil pot estar a qualsevol casella d'aquesta gran diagonal blanca, per exemple, aquí a G2, fa aquest escac, es tapen, capturen el pas, desapareix aquest peó, les blanques capturen aquest peó i és la posició que teníem sense el rei, és aquesta. Llavors el rei està a C3. Què? Com us quedeu? En els problemes retrospectius, moltes vegades a les anteriors jugades hi havia peces que ara no hi són i també has de comptar amb aquestes coses. Raymond Smullyan va publicar aquests dos llibres que teniu a la descripció, el Juegos y problemas de ajedrez para Sherlock Holmes i el Juegos de ajedrez y los misteriosos caballeros de Arabia, d'on està extret aquesta composició. I res, espero que us hagi agradat i com sempre, si us ha agradat el contingut, doncs compartiu el vídeo. Moltes gràcies i fins la propera. Adéu.